Hola, sóc la Brigitte Navarrete i avui m'agradaria fer un petit aclariment, en concret pel tema de l'asfaltat. Darrerament hi ha bastants comentaris en la direcció de què estem fent els asfaltats dels carrers perquè s'apropen eleccions. Bé, jo volia aclarir que qualsevol obra que es fa des de l'Ajuntament comporta molta feina al darrere. Els ajuntaments, les empreses públiques, tenen protocols molt farragosos i qualsevol cosa que es fa triga bastant temps en poder-se materialitzar. Però a més, aquest mandat ha estat, en el darrer any ha estat una mica complicat. A part de que hem hagut d'aprovar els pressupostos tard, ens hem trobat que l'interventor va marxar, amb la qual cosa sense interventor no podien tirar endavant qualsevol obra que volguessin fer. Per tant, l'expedient estava fet, però no podien materialitzar totes les feines a carrer. I per aquest motiu, al final, les feines han arribat mesos més tard de quan estava programada el poder-les fer. De totes maneres, l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat no pretén que la gent la voti per les quatre coses o les feines que estem fent al final d'aquest mandat. Creiem que la gent ens ha de valorar per tota la feina que s'ha fet al llarg de tots aquests quatre anys, per als projectes que hem pogut desenvolupar i per tota aquella feina que s'ha pogut veure materialitzada en els carrers, per la gestió de la pandèmia, per el fet de que hem pogut incorporar un porta a porta, i pel fet de que nosaltres, quan diem coses, les fem. I un exemple palpable és el que acabo de dir del porta a porta. Altres municipis han volgut esperar a que hi haguessin eleccions, a que passessin aquestes eleccions, per poder posar el porta a porta o implantar-lo, sapiguent que normalment té un desgast. Doncs nosaltres no, nosaltres fem un govern amb responsabilitat i creiem que quan s'ha de fer una cosa o cal tirar un projecte endavant, s'ha de fer independentment de si la gent et votarà o no et votarà. I per això hem tirat endavant totes aquelles coses que volien desenvolupar. Simplement això, aclarir que ha arribat quan ha arribat, que la gent ens ha de valorar per al global i que de vegades en una administració pública tot va amb una mica de retard. Tot i així, també vull manifestar, el govern acaba el darrer dia de govern i crec que qualsevol govern responsable ha de treballar fins a l'últim segon, independentment del que passi després. Les coses que s'han desenvolupat o que s'han plantejat han d'acabar finalitzades o com a mínim al màxim avançades possibles. Moltes gràcies i espero que el dia 28, quan aneu a votar, ho feu des de la valoració del global i per les gestions que hem pogut fer i sobretot pel programa que portem de progrés. Moltes gràcies.